Hola a totes i a tots, sóc Irene Liberia, responsable de l'Observatori Cultural de la Universitat de València, des d'on acabem de llançar Webinars la Nau, un nou projecte del Vicerrectorat de Cultura i Esport i de la Fundació General de la Universitat, que compta també amb la col·laboració de l'Ajuntament de València. En un context com l'actual, completament marcat per una crisi que, com sabem, no només és sanitària, sinó també econòmica, laboral i social, des de la universitat volem obrir una nova finestra, una finestra en aquest cas virtual, per a compartir idees i reflexions que ens ajuden a analitzar i a comprendre el que està passant i més concretament el que està passant al món de la cultura a l'àmbit valencià. Per això comptarem amb la participació de professionals dels diferents sectors culturals, des del disseny o l'audiovisual fins a la música o les arts escèniques, que ens contaran quins són els problemes i les necessitats i tractarem amb la participació també de les persones responsables de dissenyar les polítiques públiques culturals valencianes de trobar possibles eixides. Podreu trobar tota la informació a la pàgina web de la Universitat de València, on pròximament també informarem d'un nou cicle de debats i de conferències anomenat València Things Global, Imaginem el futur, on especialistes de diferents àmbits i de renom internacional ens ajudaran a comprendre els canvis profunds que ha experimentat el món en les darreres dècades. Parlarem de treball i dels nous sistemes productius, parlarem d'emergència climàtica, parlarem de l'anomenada societat digital i els reptes i les oportunitats que ens ofereix, parlarem de desigualtats socials i també, per suposat, del món després de la Covid d'aquesta pandèmia que estem patint. Com dic, trobareu tota la informació a la pàgina web de la Universitat de València. Universitat de València.